Cinema d'Igualada celebra el seu primer aniversari i ha ben acollit 27.000 espectadors. El treball cooperatiu com a eina de futur centra la tercera edició de les Jornades i Dia d'Igualada. La Unió Empresarial de l'Anoia celebra la recepció de Nadal amb els ulls posats en la formació. La Sala Municipal d'Exposicions d'Igualada inaugura la mostra La Memòria Quieta. Coincidint amb l'estrena de l'últim Jedi, el nou episodi de la saga Star Wars, l'Ajuntament i l'Ateneu Igualadí han fet balanç aquest divendres del primer any de funcionament de l'Ateneu Cinema. Al llarg d'aquests 12 mesos s'hi han efectuat 1 miler de projeccions i han assistit en total 27.000 espectadors. Els mesos de gener, febrer, i març i desembre d'aquest any han estat els mesos amb major afluència de públic. Nosaltres, quan apostem per projectes, sempre tenim la clara voluntat de que aquests tinguin un retorn o econòmic o social. El cinema a l'Ateneu compleix aquestes dues prerrogatives. El retorn econòmic, per què? Perquè aquestes 27.000 persones, moltes d'elles igualadines, però moltes d'elles de fora d'Igualada, després o abans de venir al cinema, el que hem fet és gaudir d'aquest centre comercial a cel obert que nosaltres sempre hem volgut que fos Igualada. I per tant, aquest retorn econòmic s'ha traspuat també en el fet de que ja en l'imaginari dels sanoiencs o de gent de fora, quan venen a veure pel·lícules molt especialitzades en versió original, troben en la ciutat d'Igualada aquells restaurants, aquells comerços i aquell entorn, en un nucli antic a tocar de l'Ateneu, magnífic per poder-hi passar un dia. I això genera un efecte multiplicador que espero que amb el temps puguem monetitzar i valoritzar més evidentment. L'Ateneu Cinema va ser el resultat d'una aposta conjunta del govern municipal i l'Ateneu per retornar els films d'estrena a la capital de l'Anoia, que les havia perdut des del tancament del cinema Escorsal uns anys abans. Per tant, tota aquella gent que després de les pèrdues dels cinemes, tenint en compte la gran tradició ja de principis del segle XX de cinema a la ciutat, on s'havíem trobat una ciutat amb més de 7 cinemes, el fet de perdre-ho, ens van quedar orfes de cinemes, va provocar que una gent que no té possibilitat ni capacitat per poder-se desplaçar de la ciutat trobi en l'Ateneu Igualadí aquest temple de la cultura on ara es complementa encara més com a temple cultural també cinematogràfic. La setmana del Pont de la Puríssima amb 900 espectadors ha estat la millor setmana de l'any pel cinema. Des del 15 de desembre de 2016, el dia d'obertura del cinema, en què precisament es va estrenar un altre episodi de la saga Star Wars, s'hi han pogut veure 175 pel·lícules comercials, però no només. S'hi han ofert fins a 77 sessions infantils i familiars, 18 projeccions del Cineclub Ateneu i també del Cicle Gaudí, 5 pel·lícules de cinema clàssic en versió original subtitulada i 4 projeccions de cinema total. També ha acollit 8 projeccions del Zoom Festival i espectacles en streaming d'òpera i dansa. Nosaltres durant aquest any hem dit volem que la ciutat, que la ciutadania agafi l'hàbit de venir al cinema. Avui podem dir que després d'haver passat 27.000 espectadors, amb unes perspectives de tancar l'any amb xifres molt bones d'ocupació, que l'objectiu que teníem s'ha assolit. És a dir, la gent ja té interioritzat, la majoria d'ells, que Igualada té un cinema, i és a dir, què fan, ho veiem per les xarxes, com consulten, què fan, on hi vaig, i moltes vegades podem fer un ple de la sala. Per tant, estem molt contents des de l'Ateneu, perquè és un projecte que arrodoneix tot allò que nosaltres som i ens dona part a la cultura, i també perquè quan vam començar a imaginar el cinema, a part d'imaginar l'espai físic, imaginàvem un lloc on hi participessin altres entitats de la ciutat, altres projectes, com poden ser Cineclub, com pot ser el Zoom, com pot ser UNESCO, com pot ser, per exemple, l'Associació de Reis. És a dir, aquest cinema és de tots i per tots. I la veritat és que estem molt contents de com ha funcionat i de què hem aconseguit que la gent se'l senti seu i que sigui un espai més de la ciutat dedicat a la cultura. Els responsables del cinema s'han mostrat satisfets també amb el web del cinema, que permet consultar la cartellera i comprar les entrades. 3 de cada 4 visitants del web hi accedeixen des del mòbil. Un 60% són dones i només un de cada 4 és d'Igualada. IDEA, Igualada Disseny en Acció, ha celebrat aquest passat divendres la seva tercera edició. La iniciativa va néixer l'any 2015 amb l'objectiu de posar en valor el disseny com a estratègia d'innovació i de canvi. Aquest any el focus s'ha posat en el treball cooperatiu i col·laboratiu com a eina de futur. Per això s'ha convidat a persones que donen a conèixer les seves experiències professionals a través del treball col·laboratiu. Dins la jornada s'ha presentat el projecte Fons Gràfic, el disseny fet a Igualada, una iniciativa de recuperació i posada en valor del patrimoni gràfic local impulsada per Disseny Igualada. De mica en mica
ens anàvem donant compte de que hi havia tota una necessitat històrica de recuperar material. Vam començar ja dintre Disseny Igualada a fer exposicions de gent de vegades ja desapareguda, com va ser el Miquel Mula, com ha estat el Toni Raja. A partir d'aquí va sortir doncs, aquesta idea dintre de Disseny, juntament amb l'Arxiu Comarcal, dir per què no recuperem tot el material gràfic que s'ha estat fent a Igualada. Ja des dels anys 60, 70, que van haver-hi aquestes indústries que ens parlava abans el Pere, indústries del tèxtil, especialment, en què van fer feines importants. No solament eren feines d'indústries d'aquí que sortien a l'estranger i que exportaven, sinó també que moltes vegades hi havia encàrrecs d'empreses multinacionals, com podrien ser la Nestlé o la Braun, que ens encarregaven feines aquí a la indústria d'arts gràfiques d'aquí a Igualada. Per tant, hi havia aquí, sabem positivament que hi havia un fons important i, dissortadament, molts d'aquests fons, d'aquests materials, es llançaven perquè possiblement ningú creia que tenia valor. Tots ho sabeu, els edificis perviuen i els monuments perviuen, però els papers són fugissers, fins i tot moridors. Quantes vegades hem vist buidar sobre uns contenidors públics la memòria d'un despatx, la memòria d'una família, o potser els retrobarem un dia als Encants de Barcelona, com va passar als dibuixos originals del Ràfols Casamada. O sigui, l'estima que tenim per el nostre patrimoni quan és tant com immediat. No? Per tant, els temps canvien, les empreses es transposen, els suports gràfics es queden obsolets i la idea que hi ha quan es buia una fàbrica, ja vaig viure el patètic, no sé si desnonament o foragitament de les indústries gràfiques Sagi Barral, on el meu pare havia treballat abans de la guerra. No? Aleshores vaig veure pedres litogràfiques per aquí, plom per allà, llibres, edicions i catàlegs que tu moriries de veure que es tractaven d'aquesta manera i ara estem fent la història de les grans impremtes de Barcelona i la família Seix només té 4 papers. I només podríem dir-la la SADC, gràfiques reunides, etc. Per tant, cal començar a transmetre aquesta consciència de que som part del patrimoni. El director de la iniciativa, Pep Valls, també ha avançat que la voluntat és que IDEA tingui continuïtat al llarg de l'any i no es faci només en una única jornada. Són iniciatives molt interessants per la recuperació d'aquest territori que tenim aquí, que penso que necessitem això, projectes que ens ajudin a pensar què hi podem fer i que l'Ajuntament intenti trobar aquests agents i tots junts, els dissenyadors, la gent que està més ocupant o que està actualment al barri, que penso que són oportunitats bones per no tan sols ocupar el barri, sinó que a través d'aquesta ocupació generem nous llocs de treball, nous projectes empresarials, nous nodes de producció, aquesta economia del coneixement que penso que aquí té molt sentit. Vale? Aquest seria l'objectiu d'IDEA. És la tercera edició i bueno, jo crec que un dia, en el futur, serà un projecte que ajudarà a fer aquesta funció. La ubicació d'IDEA a la Doveria Vella al barri del Rec ha estat ben valorada pels impulsors. Creuen que és un ecosistema d'innovació i pot ser una resposta interessant pel barri del Rec. La Unió Empresarial de l'Anoia ha celebrat un any més la tradicional recepció de Nadal per als socis, on s'ha fet balanç de l'activitat empresarial d'aquest 2017. L'alcalde d'Igualada, Marc Castells, i el president de la Unió Empresarial de l'Anoia, Blai Paco, han estat els encarregats de fer els parlaments, on han destacat l'important aposta de l'entitat i del govern de la ciutat per la formació especialitzada i per la creació de nous llocs de treball a la comarca. La recepció ha comptat amb la presència de bona part dels socis de la UEA i de la Junta Directiva de l'organització. La sala municipal d'exposicions d'Igualada, situada al carrer Garcia Fosses número 2, acull des del passat divendres i fins al proper 14 de gener la mostra La memòria quieta, un recull de fotografies de la col·lecció de l'anoienc Jordi Fernández, organitzada des del Departament de Promoció Cultural de l'Ajuntament amb la col·laboració del Consell Comarcal de l'Anoia. Els visitants hi poden apreciar tot un seguit d'instantànies que pretenen mostrar les diferents tècniques fotogràfiques que s'han utilitzat al llarg de la història, així com radiografiar els diferents àmbits de la societat catalana de finals del segle XIX i fins als primers anys de la postguerra.